A més dels conflictes endèmics oberts arreu del planeta, convé recordar també que fa 16 dies va esclatar un de nou al Sudan. Bueno, nou exactament no, però s'ha reproduït. I que encara continua viu el record del terratrèmol de Síria i Turquia, del qual se'n parla poc als telediaris generalistes. Nosaltres insistim en la setmana de 4 dies, ja que, segons se sap per les enquestes, mentre l'ocupació a temps complet ha augmentat un 14%, la de temps parcial ha sofert un augment de més del doble. Així les coses, ningú no ho està apuntant, però assistim a una reducció de la jornada a la manera neoliberal, ocupant més treballadors a temps parcial que els que hi ha a jornada completa. Una vegada més, la cridòria del capital ofega la veritat dels treballadors.